La nit de Nadal vam rebre una molt bona notícia i és que per fi teníem acord de cooperació i comerç entre el Regne Unit i la Unió Europea. El text ens diu que entrarà en vigor a partir del dia 1 de gener de manera provisional fins al 28 de febrer, moment en el qual es podrà signar de manera formal entre les dues parts. És per això que des de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball volem fer-vos algunes recomanacions. Bé, finalment no n'hi haurà arancels ni per a les importacions ni per a les exportacions de les dues regions. Això és una gran notícia per a les empreses valencianes, especialment per a aquelles que eren més dependents del Regne Unit, però sí que vos fem una petita recomanació i és que vos llegiu en deteniment el capítol 2 de les regles d'origen per a determinar quan un producte serà considerat de la Unió Europea o no de la Unió Europea i per tant que se puga acollir o no a aquesta liberalització. Sí que ens agradaria comentar o subratllar que el text també arreplega que se podran establir altres taxes per a la importació i l'exportació, però que les dues parts estan obligades a fer publicitat de quines taxes van a ser, que no seran taxes arancelàries, estaran vinculades a procediments específics d'importació o d'exportació més burocràtics, però que, com dic, s'han compromès a donar publicitat via webs oficials de quines taxes serà, en quin organisme s'han de pagar i com s'han de pagar, i des de la Conselleria també vos ajudarem a donar publicitat de tot el que ens arribi per part de la Comissió. És normal que les empreses tingueu dubtes de com continuar les relacions comercials en Regne Unit i per això des de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball volem ajudar-vos i volem estar al vostre costat. Com sabeu, a través de l'IBACE tenim l'oficina en Londres a la qual podeu contactar i preguntar tot el que necessiteu. L'assessorament serà gratuït per a les empreses valencianes i recordar-vos que podeu fer ús d'ell des de demà mateix. Després, per a aquelles empreses que també necessiten una consultora privada que estigui assessorant-vos en temes més legals, més de formació, més de com solventem temes burocràtics o com conèixer els nous procediments, recordar-vos que aquesta despesa que tingueu que fer per a contractar aquest servei de consultoria estarà subvencionat fins a un 50% amb un màxim de 10.000 euros i que ho podreu demanar en les ajudes de la Direcció General d'Internacionalització, que com tots els anys sabeu que traiem anualment i que ara ja està obert el termini per a presentar-se.